havia una vegada 7 cabretes i la seva mare va marxar a comprar. I s'hi va dir que no obrissin la porta a ningú. El llop es volia menjar a les 7 cabretes perquè tenia molta gana. Les cabretes no volien obrir la porta a ningú perquè la mare els havia dit. El llop es va enfarinar la pota i se li va ensenyar per sota la porta. Les cabretes pensaven que era la mare. Van obrir la porta i el llop va entrar. El llop va entrar a casa. El llop se va menjar les cabretes. Menys la petita que es va amagar. Quan va arribar la mare, va veure que el llop s'havia menjat a les 7 cabretes. Però la més petitona s'havia amagat a dins del rellotge del menjador. La mare i la petita van anar a buscar el llop. El llop la van omplir la panxa de pedres. Van rescatar les 7 cabretes i van viure molt contentes.